Fonamentalment, bueno, jo em presento, sóc en Roger, que sóc part de l'equip de recerca de Pompeu, que estem duent a terme aquesta recerca amb vosaltres, i també hi ha la Mariona Ferrer, que també està per aquí i després participarà, i el Ludovic Terrer. Vale? A l'equip som dues altres persones, l'Ariana Fernández i la Laura Pérez, que avui no hi són, però sapigueu que som aquest equip de persones que estem treballant això. Vale? Deia que l'objectiu fonamentalment avui és que per nosaltres és que veieu el que estem fent, que per nosaltres és algun molt important, no? Que sapigueu amb qui estem treballant, quines dades estem acumulant, no? I quina informació estem acumulant sobre vosaltres, sobre el vostre moviment, perquè ho sapigueu, perquè pugueu utilitzar nosaltres doncs, les dades o una determinada interpretació, o sigui, que ens pugueu utilitzar, ja que nosaltres hem estat utilitzant-vos per fer aquesta recerca, i després que ens ajudeu també a dialogar amb els resultats. Ara us presentarem algunes coses que encara són preliminars, però que ens ajudeu, a nosaltres ens serà molt útil que ens ajudeu a interpretar, que valideu el que nosaltres estem analitzant. Val? Si a més aquesta informació us ajuda pel vostre debat estratègic, doncs genial. Val? I en la mesura en què veieu que les dades que tenim poden tenir alguna potencialitat per això, doncs demaneu-nos-ho que us ho oferirem. Val? Per situar-vos i... A veure... Per situar-vos en concret, nosaltres estem treballant en dues recerques diferents, que això no us afecta, però són dues recerques que han rebut finançament per llocs diferents. Una és una recerca més general sobre la joventut i el canvi climàtic i també els moviments de canvi climàtic, val? Que és aquesta que Youth Global Engagement on Climate Action, que està finançada per un programa de la Pompeu i que té l'orientació no de ser una recerca pilot, per tant, així com bastant exploratòria, per després fer una proposta de recerca una mica més ambiciosa amb finançament internacional, val? Que és una primera cosa. I la segona és un projecte més petit, però més aterrat i més concret, que n'hem dit Hashtags for Future, en el qual analitzem el paper de les xarxes socials i el discurs de les xarxes socials del moviment per entendre una mica més la naturalesa del moviment, etcètera. Llavors, el que farem avui, perquè són recerques que encara estan en curs, aquesta que posa Hashtag for Future, que s'havia d'acabar el 2020, però s'ha allargat pel tema del confinament, s'ha allargat tot, no? Llavors, també han allargat els terminis de les recerques. Avui, fonamentalment, us ensenyarem coses vinculades al contingut, al missatge, al vostre missatge a les xarxes socials. Val? En aquestes boletes que hi ha sota la diapositiva són les coses que nosaltres tenim previst fer o que hem estat fent durant aquests mesos, però avui us ensenyarem exclusivament coses vinculades a les xarxes socials, perquè és el que ja tenim dades, diguéssim, ja tenim més dades acumulades i amb el que us podem donar fer retorn d'algun resultat. No ho he dit, però que això és una primera forma de fer-vos retorn dels resultats de la recerca, però, diguéssim, òbviament més endavant, quan ho tinguem més treballat, en la mesura que vosaltres cregueu que és interessant, doncs us podem fer... Passo ja a donar-vos algunes dades, no, del que hem estat veient i treballant. Aquest és un gràfic d'utilització de Twitter, del vostre compte de Twitter, val? I aquí es veu una evolució setmanal de la quantitat de tuits que heu penjat en el compte de Fridays for Future Barcelona, que és aquestes barres grises, i la línia negra és la mitjana d'interaccions a cada tuit. O sigui, la mitjana de likes i retuits que rep cada tuit, val? Per setmana. Per tant, aquí veiem amb gris, amb les barres grises, la vostra activitat, quina és la vostra presència a les xarxes, i amb negre veiem l'impacte que té aquesta activitat, val?
A veure, aquí podríem veure moltes coses. A nosaltres ens interessa, sobretot, veure que hi ha una relació molt estreta entre la presència offline del moviment, i això és comú, diguéssim, no és una cosa exclusivament vostra, però hi ha una relació estreta entre la presència offline, les activitats, les accions que feu al carrer i la vostra presència online, no? Perquè hi ha molts tuits que estan relacionats amb fer crides a l'acció, amb fer cobertura de coses que heu fet al carrer i, per tant, aquí hi ha una estreta vinculació. Després, una cosa que també hem detectat, també parlant amb algunes de vosaltres i amb l'observació del moviment, és que, i això ens serveix analíticament i ens interessa molt que ens ho valideu, és que podem identificar com tres períodes. Val? Un primer període que va des de l'aparició de Fridays Barcelona i l'aparició en les xarxes socials fins a la manifestació del 27 de setembre del 2019, que és un període de creixement vertiginós, on el moviment encara està com formant-se, però alhora amb un impacte brutal, i seguint també més que en altres períodes posteriors l'estela del que és el moviment o les característiques del moviment a nivell global. Val? Després del 27 de setembre hi ha un període de ressaca de l'èxit brutal de la manifestació i de replantejament intern i de debat intern que nosaltres veiem, després ens ho dieu, si ho veieu així, no? Que veiem com un període com de transició, no? com de una mica de replegament i de resituar-se, que a més coincideix amb l'octubre amb les protestes post-sentència, al desembre hi ha la COP de Madrid, etc. Però és un moment així com una mica de transició i després, a partir del març del 2020, hi ha el període de confinament que canvia les coses per tothom d'una forma molt radical. Val? Val. Si després, com que tindrem temps de parlar-ne, si de cas tornem a això. Val? I ara el que us proposem nosaltres és tractar dos temes més concrets, val? Que nosaltres hem observat. Com deia, el que nosaltres hem fet és mirar els continguts dels vostres missatges a Twitter i a Instagram. Val? Hem fet com un buidatge, una codificació de què esteu dient en cadascun dels tuits. Hem analitzat doncs, si esteu parlant de clima, si és un tuit que està vinculat doncs, a cobertura d'accions que heu fet, a cobertura de mitjans, si esteu cridant que participi gent. O sigui, hem buidat per poder tenir dades sobre quin és el missatge que esteu donant a les xarxes socials. Val? Llavors, volem proposar-vos treballar aquests dos temes. Ho farem separant-nos en grup quan acabi aquesta presentació. Per una banda, tractar quin és el paper de la idea d'emergència i del discurs més generacional, que és una cosa molt pròpia del moviment a nivell global i propera com aquí està, com ressona. Val? I per l'altra banda, treballar una evolució que veiem, no? Que ens sembla que hi és, sobre les referències a nivell a l'àmbit més global o a l'àmbit més local que feu i les referències exclusivament a temàtiques climàtiques o l'obertura a altres tipus de temàtiques i de lluites. Val? Ara el que faré és ensenyar-vos dades sobre de l'ús que feu en els vostres perfils de Twitter i d'Instagram d'aquestes dues coses i després passarem a debatre-ho amb dos grups diferents. Val? Per tant, començant pel tema de l'emergència. No? La idea és veure quin paper juga la idea d'emergència en el vostre missatge. Fins a quin punt això està relacionada amb la naturalesa generacional del moviment i com això apareix també o no en els vostres missatges. I després, quin impacte té aquesta utilització d'aquestes dues dimensions. Bueno, aquest és un gràfic per veure quina és la presència que té la idea d'emergència. Aquí no només el que estem mirant aquí és quan apareix la paraula emergència en un tuit o en un post d'Instagram vostres, però també quan apareix
no, no la paraula explícita, sinó la noció, no? Quan feu referència, per exemple, doncs s'ha d'actuar ja, això, no? És urgent, no ens podem esperar més. Tota aquesta idea, que, encara que no sigui amb la paraula explícita d'emergència, però quan apareix aquesta idea en el contingut del tuit, no? És el que estem contemplant. I això apareix, doncs, amb una mitjana de 3 de cada 10 tuits o posts a Instagram que feu. I si mirem per quina intenció tenen aquests tuits, doncs quan esteu fent tuits que estan intentant cridar a l'acció, doncs és quan ho utilitzeu més. Val? Si mirem l'evolució d'això, d'aquestes mateixes dades, no? la proporció de com s'utilitza aquesta noció d'emergència i tenim en compte aquests 3 períodes que abans us deia, veiem que hi ha un primer període fins a l'octubre del 2019 on, bueno, hi ha unes certes muntanyes, però s'utilitza bastant aquesta idea d'emergència. La mitjana estaria al voltant dels 40, una mica per sota del 40% de tuits que utilitza aquesta idea. Després, en el segon període, aquest mes de transició, baixa una miqueta, estaria per sota els 30, la mitjana d'utilització. En canvi, en el període de confinament, desapareix tots els tuits vinculats a crida a l'acció o a cobertura d'accions, no? Perquè en un primer moment no hi ha accions ni tan sols virtual. I, per tant, també baixa molt això. No? Després, l'altre element que us comentava és la utilització de la dimensió generacional, no? Del generational speech, que diem que és com, a l'igual que emergència, no? És això també hem codificat els tuits i els posts d'Instagram, on vosaltres utilitzeu la idea de generació, la idea de joventut, a dins dels vostres missatges. Aquí hi ha una evolució claríssima, no? Que és una utilització d'entrada molt, molt gran d'aquesta dimensió. No? Som joves i tal, i estem jugant-nos al futur i tal. No? Aquest discurs, que també és molt propi del moviment a nivell global. I aquí també veiem com l'evolució de l'utilització d'aquest concepte respon bastant a aquests 3 períodes que havíem identificat. No? Hi ha en un primer període, doncs, bueno, el mes de febrer utilitzàveu molt, però la mostra també és més petita, vull dir que jo crec que podem considerar que se situa al voltant una mica per sota del 15%, no? Fins l'octubre del 2019, entre el 10 i el 15% de tuits que contenen aquest discurs generacional. En aquest període de transició entre l'octubre i el març, baixa bastant, i pràcticament ja, diguéssim, se situa per sota el 5%, o sigui, és molt residual aquest discurs, i a partir de març desapareix gairebé completament el discurs generacional en el vostre missatge a les xarxes socials. No? En aquest requadret de color verd, on hi ha els percentatges, el que volíem fer notar és que el discurs generacional apareix amb més assiduïtat quan es parla, quan també s'utilitza l'emergència. No? O sigui que l'emergència i el discurs nacional d'alguna manera estan relacionats. No? Quan esteu parlant des de la posició generacional, és més fàcil que aparegui la idea d'emergència. I això és l'últim slide que us passo respecte a aquest tema d'emergència. I és per veure, això també agafat amb pinces, però una mica per ensenyar quin és l'impacte que té el fet d'incloure aquests conceptes o aquestes dimensions en el ressò, en el ressò que té cadascun dels tuits. Val? Aquí analitzem la variable que intentem explicar és el nombre de vegades que s'ha retuitat un tuit. Això és només de Twitter. Val? I això, pels que teniu coneixements en estadística, són valors predits d'un model de regressió. No sé si algú això l'ajuda a interpretar-ho. Al final, el que ens està dient això, per simplificar, és que quan els tuits, si mirem el gràfic de l'esquerra, diguéssim, quan els tuits, controlant per altres variables, quan els tuits contenen aquesta idea d'emergència, que són aquest puntet verd, el model preveu, no?, que hi haurà una mitjana de retuits més alta que quan no conté aquest concepte d'emergència. I això ho hem fet pels 3 períodes.
i segueix sent així, es manté, no? Malgrat que l'utilització del concepte d'emergència no és igual en els tres períodes i malgrat que la repercussió dels tuits no és igual en els tres períodes, en tots aquests tres períodes, el fet de que el tuit contingui la idea d'emergència controlada per altres factors, per altres continguts de tuits, afavoreix que tingui més retuits. No sé si, com que no us veig les cares, no sé si ara us estic parlant molt xino o no, eh? Però la idea és que en aquests resultats provisionals ens apareix que la idea d'emergència afavoreix un cert impacte dels tuits. Passa el mateix amb la idea de generació, i això ho veiem sobretot en el primer període. En el segon període i en el tercer període, com que es redueix tantíssim la utilització d'aquesta idea de generació, les dades són molt, molt menys fiables, però amb el que hi ha, doncs, bueno, ja surt algun resultat que confirmaria, doncs, que també aquesta idea d'utilitzar la dimensió generacional del moviment en el discurs afavoriria l'impacte que tenen a nivell de retuits, aquests missatges a les xarxes socials. Vale? Això per una banda. No sé com vaig de temps. Bueno, intento, ja es queden només tres diapositives per explicar-vos l'altra cosa que volem discutir en el grup. Val? Que és que nosaltres hem observat que hi ha hagut una evolució Perdoneu, perquè em seguiu? Sí? Vale. És que sortia un missatge que em deia que la connexió no estava bé. Vale. Doncs hem observat que hi ha una evolució a nivell d'utilització també de contingut en les referències al nivell global i a nivell local, en l'àmbit en la que esteu enviant els missatges, no? O en l'àmbit inclús amb el que us relacioneu amb altres actors, val? A través dels vostres missatges a les xarxes socials. I hem observat també, i també està molt present, diguéssim, en les vostres discussions de les assemblees de les que hem anat participant i en les entrevistes que hem fet, no? Que hi ha hagut una especial atenció a extendre el contingut o a relacionar-se amb altres lluites no tractar exclusivament el tema del canvi climàtic. Val? Això és amb les mateixes dades, els continguts. Aquí analitzàvem quina proporció de tuits fan referència a diferents nivells. A Fridays for Future Internacional, a altres, en blau, doncs, la proporció de tuits que fan referència a Fridays for Future Internacional, la línia vermella és la proporció de tuits que fan referència a altres moviments a nivell internacional, el groc Fridays for Future a nivell local o nacional i el verd a altres moviments a nivell local o nacional. Si ens fixem en l'evolució, doncs veiem que també al febrer hi ha una alineació, diguéssim, molt clara amb Fridays for Future Internacional, però això desapareix bastant ràpid i després les mencions en aquest primer període, no, es queden també una mica per sota el 20%, no? Potser entre el 10 i el 20%. Val? En canvi, si mirem les línies verdes i grogues que marquen la relació i les aparicions d'altres Fridays for Future a nivell local o altres moviments més enllà de Fridays for Future a nivell local o nacional, veiem que a partir de l'octubre del 2019 això creix molt en aquest segon període i després hi ha alguna mica més difícil d'interpretar durant el confinament. Però vaja, sí que hi ha en general podem veure que hi ha com una major referència a moviments locals més que a moviments globals. No? I aquí, en aquest gràfic, el que mirem és quin és el contingut, a quins temes es tracten a cadascun dels tuits. No? Això és exclusivament a Twitter, això sense incloure Instagram. El que veiem és que hi ha una evolució creixent, no?, d'incloure altres temes. Val? En blau està aquells tuits que inclouen altres temes relacionant-nos
amb la temàtica climàtica, i en vermell són aquells tuits que apareixen altres temes sense relacionar-los amb la temàtica climàtica. Però si ho veieu, en els dos casos, diguéssim, l'evolució és positiva. En el període de confinament hi ha un creixement molt important que es deu a que hi ha tuits, diguéssim, tractant el tema del coronavirus, val? I el confinament, etc. Vale? Per tant, hi ha una evolució anar incloent temes que van més enllà del clima, fent-los interaccionar amb el clima, però també tractant-los de forma sense relacionar-les amb la temàtica climàtica. Vale? I per últim, aquest gràfic és un gràfic que compta el percentatge de vegades que apareixen aquests conceptes que veieu a la dreta, a la llegenda, conceptes vinculats amb la vulnerable, vulneració... Això són paraules que apareixen en els tuits, és una altra forma de mesurar-ho que el que hem vist fins ara. I aquí també veiem com aquestes paraules que estan totes relacionades amb altres lluites socials, no? Que no són exclusivament la climàtica, com van apareixent d'una forma clara i com si tornem a observar aquests tres períodes, l'inicial fins al setembre del 19, aquest de transició entre l'octubre i el març del 2020 i a partir del març del 2020, veiem que hi ha una evolució molt clara en la inclusió d'aquests conceptes en els vostres tuits. Val? I fins aquí la presentació. Val? Fins aquí la presentació. Ara la idea que teníem era de separar-nos en dos grups per poder fer la discussió d'aquestes dades, perquè ens digueu si el que jo ara us he explicat us ressona i té sentit. Llavors farem aquesta divisió en grups. No sé si abans voldríeu dir alguna cosa o passem directament als grups. Mariona, Ludovic, que jo no sé si teniu vosaltres alguna cosa a afegir. Jo no, gràcies, Jorge. Si algú té una pregunta o qualsevol cosa antes de dividir-nos en grups. Vale, ok. Sí, Josep, si ens pots separar. Llavors el que farem és, farem 20 minuts de discussió amb grups, amb unes preguntes, i el que farem és tornar a mirar aquestes dades que hem vist i després tornarem aquí i acabarem de tractar-ho conjuntament. Sí? Ai, ara em fa més vergonya. Estàvem parlant del concepte de generacions, o sigui, de generació de, bueno, això que hem perdut en el nostre discurs, aquest concepte de generacional. I, bueno, jo ara estic fent una assignatura que és màrqueting estratègic i operatiu, que és molt capitalista, però jo estic absorbint tots aquests conceptes per transportar-los en el món activista. I ara estem parlant del posicionament, que em sembla superinteressant i superimportant. I està molt relacionat amb això i estem parlant del posicionament i jo penso en Fridays. Bueno, el posicionament així resumidament és quin concepte em ve al cap quan penso en una marca, que en aquest cas seria en una organització. En quin concepte penseu quan penseu en Fridays? I això s'ha de construir a través de la comunicació. I clar, la gent et veu com tu et comuniques i com tu vols que et vegin. Si hem perdut nosaltres en el nostre discurs comunicatiu el concepte generacional, doncs la gent ho ha deixat de veure i potser hem vist que això que potser no tenim tanta audiència o el que sigui, i això, just a la classe d'ahir deia que, clar, el concepte no pot canviar radicalment, sinó que ha de ser d'una forma gradual i pel que hem vist amb els gràfics que potser l'hem oblidat molt bruscament aquest concepte i que és molt important
el concepte que comuniquem a la població. Ja està. Fins aquí. Però, com deia la Joana, mola perquè justament nosaltres també ens hem quedat amb aquesta... Estàvem anant a petar en aquest debat sobre la naturalesa generacional o no del moviment. No sé si... Bueno, la idea era que ara ens expliquéssim una mica el que havíem parlat a cadascun dels grups. Algú vol fer per part del grup que està... Voluntari? Voluntària? O per l'altre, no sé si, és que, no sé si l'altre ja heu trobat alguna víctima. No, no tenim una víctima. És víctima. A veure, jo no vull parlar més, ja. Vinga, o sigui, Laura, potser se m'obliden coses, llavors us demanaré ajuda. Vale. Crec que la primera ha sigut la Joana i que ha dit que estava molt d'acord en les tres etapes i que ella ha identificat que segurament es relacionen també amb tres persones diferents portant principalment la comunicació i que això pues, afecta en el discurs i les paraules que s'utilitzen possiblement, no? O sigui, com un element més. Després hem parlat també sobre això de que hagi canviat l'utilitzar emergència, que l'utilitzar més emergència tingui més impacte i que quan hem anat introduint pues, tots els altres conceptes més interseccionals pues, no ha tingut tant impacte, que, bueno, que pot ser que sí que hi hagi... Bueno, o sigui, a l'estudi ho relaciono, però també creiem que, bueno, que hi ha altres factors, el context en el que s'està. Jo comentava que potser, bueno, pues, per allò de confinament, no hem tingut tant impacte i tampoc hem mencionat tant emergència. Bueno, vale, però potser no tocava parlar d'emergència perquè, hòstia, hi havia una molt heavy a sobre, que era la sanitària. Després, què més hem comentat? Estàvem començant a parlar també de l'ordre generacional. Em deixo coses, crec, que em podeu deixar un cable. Bueno, una mica hem estat comentant també, el Martí ha comentat que bueno, quan potser tindria sentit això d'utilitzar més la paraula emergència. O sigui, sí, que si utilitzéssim més la paraula... No sé com explicar-ho. Que utilitzar més la paraula emergència potser no és... no és com que ens afavoreix. No era això, més o menys. Que, bueno, que potser no la utilitzem. O sigui, utilitzar-la com massa potser també desgasta d'alguna manera. Estava comentant alguna cosa així, Martí, més o menys. Sí. Bueno, el que deia és que si podem fer servir aquestes dades, que vull dir que, òbviament, doncs, hi ha moments que no hem fet servir la paraula emergència perquè ja era el moment i tal, però si tenen alguna correlació, encara que no sigui el 100% de les vegades, doncs que podem aprofitar aquestes dades per veure que si, jo què sé, si parlar d'interseccionalitat pues és una cosa que no ens dona més interacció, però tampoc ens la treu, i és una cosa que nosaltres volem parlar, pues ho podem fer sense cap problema. Si parlar d'emergència ens dona més interacció, doncs podem tenir un ment per intentar espamejar una mica la paraula i arribar més lluny. Coses d'aquestes. No sé si amb quantes altres paraules o amb quants altres temes hi havia dades així rellevants també, però ho podem tenir en compte de cara al futur. Ai, Joana. Però sobre el tema del que ha parlat ara el Martí, jo, a mi m'ha semblat entendre que quan a l'estadística figura emergència no es parla, no, de la paraula concreta d'emergència, sinó es parla d'aquest concepte, d'aquesta idea de que és vivir una situació molt urgent i que cal una... Bueno, aquesta idea d'urgència d'emergència, però no implica que porti la paraula.
Era així? Sí, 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 és així. Vols dir alguna cosa més o no, Víctor? No, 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 llavors, matitzar el que ha dit al Martí, que, bueno, que no cal que porti la paraula emergència, no? Però sí que transmetre aquesta idea de que vivim en un moment històric on vivim una crisi de civilització i on patim un perill molt greu, no? O sigui, jo crec que aquest concepte més que emergències seria el que funcionaria més per xarxes, no? Potser. Sí, sí, ho havia entès malament jo, merci, Víctor, per concretar. Vale, bueno, el que jo intentava dir també abans és quan podem explotar aquest concepte d'alguna manera, és fins a quin punt seguiria sent útil dir totes les... o posar molts tuits al tema emergència i tot això, o s'acabarien cansant. Crec que és un tema que ha sortit més o menys, o si no me l'he imaginat jo, i lo traigo aquí. Ara potser estaria bé, no?, que els de l'altre grup ens expliquen una mica del que heu parlat. No, només una... No, res, m'ho deixo per després. Doncs, no, si algú de l'altre grup ens explica una mica com ha anat la discussió. Vinga, qui s'anima? Hem perdut a la Bel, també? Ah, no, està acá. Ja no, està aquí. Que, així. Tic, tac, tic. Ja la voy yo. A veure, que Aitor lo deberías hacer tú, porque has estado el que más. Exacto. Exacto. Bueno, nos gusta tu voz. Pues hemos mirado un poco sobre los datos, ¿no? Intentar entender por qué antes era más internacional y ahora más local, ¿no? Y igual cómo se relacionaba con cómo ha surgido el movimiento y cómo hemos sido nosotros. Y después también, y no nos ha relacionado igual un poco con... como pues cada grupo somos un poco diferentes. Después también se ha visto, Abel mencionó la relación que hay entre, en el slide 2, en plan cuando estábamos mirando la temática, como que ya está mucho más relacionado, ¿no? Que cuando baja uno, baja el otro, porque estamos muertos de energía, pero que cuando sube uno, sube el otro, ¿no? Que el movimiento sea interrelacionado con las otras causas, porque, bueno, hemos aprendido a que no es la crisis climática, no es solo CO2, ¿no? Que hay muchas cosas dentro de ella. ¿Y qué más? También sobre cómo hemos dejado algunos temas, como el tema de la generación y cómo es, la generación sin futuro y todos estos temas, que igual ha sido sin querer, pero que nos hemos dejado de banda priorizando otros asuntos, o sea, porque estábamos más relacionados con otros movimientos que no tienen la generación como cosa principal o lo que sea, pues al final no lo hemos tenido en cuenta en muchas cosas, ¿no? Y eso que podría ser una cosa a volver a tener en cuenta, ya que es bastante el discurso de Fridays. Y me dejo cosas porque, no sé, en plan, estoy un poco dormido hoy, pero Aitor, Diana, Abel, ¿me he dejado algo? Aitor no dice que no, así que sí. Vale, pues nada. Ya está.
Jo sí que jo volia dir alguna cosa, perquè, no, primer de tot, perquè que, clar, nosaltres no som uns assessors en comunicació política, ni en màrqueting, ni hem fet aquest exercici pensant en això. No? Nosaltres hem fet un exercici descriptiu, hem identificat uns temes que ens semblen rellevants, tampoc pensant en el moviment a Barcelona, sinó pensant en, segurament més en general en la naturalesa del moviment climàtic i l'última onada, diguéssim, del moviment climàtic. I per tant, diguéssim que les coses que podem extreure de l'anàlisi tenen limitacions en aquest sentit. De totes maneres, entenc que una de les gràcies de que us ensenyem aquestes dades és que vosaltres feu aquest salt, no? Justament en pensar en lo estratègic. No? I aventurant-me a fer aquest salt, a mi el que deia la Jana em sembla molt important, diguéssim, no? Perquè el missatge que es dona a les xarxes socials no és el moviment en si, és una manera de donar a conèixer el moviment i, a més, a través d'un instrument determinat que no defineix... És a dir, no, per conèixer un moviment social no el pots conèixer només a través de les xarxes socials, perquè és el missatge que vols donar. No? Però precisament per això cal tenir en compte que això té un llenguatge i una forma de funcionar determinada. No? I que en el bombardeig d'informació que rep un usuari quan obre les seves xarxes socials, associa una marca a un posicionament, no? És a dir, associa Fridays for Future a un imaginari determinat que respon a unes idees molt simples, molt simplificades, no? I que crec que en gran part tenen a veure amb aspecte generacional, amb aspecte d'emergència, no? Aquesta és almenys les hipòtesis amb les que nosaltres partíem, no? Que no significa, per això ho he dit en el grup, no? que el fet d'incloure altres temes no veiem en l'anàlisi que tingui un impacte negatiu en el nombre de retuits, per exemple. No? Que em sembla que era un debat que havíeu tingut, no? Si el fet d'incloure un discurs amb altres temes, no necessàriament això és negatiu en relació a l'impacte. El que podria ser negatiu és perdre una mica aquestes idees simples que ajuden en el posicionament de la marca, no? o la identitat, diguéssim, del moviment. Sí, això ho... Digues, Martí. Sí, que m'acabo d'il·luminar, que igual el fet de no perdre interacció, no perdre retuits quan parlem de coses molt d'altres lluites i d'interseccionalitat, també ens està donant informació sobre quin és el tipus de gent que ens segueix o que en general interactua. Perquè si realment estiguéssim arribant a interactuar amb un espai polític més ampli, hauríem de perdre retuits quan arribéssim aquí. Llavors això em fa pensar dues coses. O realment aconseguim interactuar amb gent que pensa ja molt com nosaltres, o realment aconseguim interactuar amb nosaltres quan la Joana penja pel disco no m'ho tuit! I tots... Bueno, com a... Vés-te. En la línia del que diu el Martí, si puc. O sigui, n'hi ha... Jo crec que hi ha dues coses que vull comentar. La primera és que jo crec que en la part del discurs de generacional, per d'una manera, no és que l'haguem perdut, no és que haguem fet una anàlisi estratègic i decidir que no, sinó crec que venia donat també de reflexions que vam portar en el 27S, de que vèiem que era una fortalesa i creiem que és una fortalesa perquè som joves i som l'espai jove dels moviments climàtics i som la referència en això. Però a la vegada també jo recordo moltes converses després del 27S i durant el 27S de parlada, no només volem ser això. Llavors n'hi havia com la por en estancar-se en l'etiqueta jove i aquestes coses crec que també han influït, que eren debats que portàvem també nosaltres interns i que haguem pres la decisió per activa o per passiva s'ha acabat notant en la nostra comunicació. I l'altra cosa a nivell de xarxes.
jo he vist que us heu fet bastant anàlisi de Twitter i jo justament crec que és com la xarxa que pitjor portem a nivell Fridays, però perquè no teni, la immediatesa que requereix Twitter no la tenim, la capacitat d'entendre que per Twitter hem de comunicar d'una manera i per Instagram hem de comunicar d'una altra la tenim, però no l'apliquem. O sigui, n'hi ha com un seguit d'elements que tenim detectats, que sabem com funcionen, però també és la incapacitat de saber-ho com fer, i potser molts cops ha estat perquè potser comunicació és una màquina que tritura la gent que passa per allà. I això passa a Fridays i passa a qualsevol lloc, però perquè la necessitat d'estar comunicant tota l'estona, molts cops o t'absorbeix com a persona i estàs comunicant molt, o és que arriba un moment que dius és que estic farta de portar el meu Twitter, el de no sé quin col·lectiu, el de Fridays, el de no sé què, el de no sé quantos, i és que sembla un bot que després ja no sé ni fer quin tuit vull fer jo des del meu compte personal. I a la vegada, la incapacitat molts cops d'interactuar entre nosaltres. A Instagram és molt més fàcil interactuar, però és que a Twitter crec que n'hi ha persones dins del moment que no tenen Twitter i em sembla totalment respectable, clar, i ojalà, jo també pogués fer-ho, bàsicament, però n'hi ha el punt aquest de és que ni nosaltres mateixos ens donem retuit a vegades. Llavors, és com un... ens quedem amb la nostra bombolla i no fem molt més. No sé. Era això. A veure, em sembla que volies dir alguna cosa. Sí. Bé, simplement afegir el que ha dit Martí i Joana, que el tema de la interseccionalitat, o sigui, del tema generacional, estava com molt arrelat també en el nostre discurs al principi, i crec que ens vam cremar d'estar escrivint una pàgina i mitja sobre el mateix tema, i crec que va arribar un punt en el qual el vam deixar de banda sabent que realment era com la nostra identitat, perquè realment això també volíem arribar a un altre tipus de persona, i crec que ara hem de pensar com poder ficar la transversalització de les lluites amb també el que segueix sent nostre, per així dir-ho, per veure si hi ha una interconnexió entre les persones que interactuen amb emergència, amb els conceptes més bàsics nostres, i conceptes nous com som feminisme, racisme, o sigui, intentar com interconnectar les dues bandes que nosaltres volíem a partir d'elements claus estratègics, bàsicament. I bé, i només dir que no ens dona la vida per estar a les xarxes, és que Joana ho sap i tot el que hem passat per comunicació, i no sabem com gestionar això. Vale, Maria, veig que estàs aixecant la mà. Sí, a veure, em sembla superinteressant l'anàlisi de les xarxes i el punt aquest de l'anàlisi en el que dèieu, és que hem vist com efectivament quan més reaccions teníeu i més interaccions teníeu a xarxes era quan més actives estàveu també al carrer o més actives estàveu organitzant. Jo, a nivell personal, i mira que m'he portat les comptes de Fridays, vaig intentar portar-les de l'Assemblea Ecologista de la UAB, i a mi és un tema que m'agobia molt, de les xarxes, perquè he acabat veient que s'acaben convertint no en un espai de comunicació d'un moviment, sinó en l'espai del moviment. O sigui, mogollon de moviments que potser hi ha quatre persones al darrere i el Twitter superactiu, però després què fan? Saps? O sigui que també em fa una miqueta de por la fal·làcia aquesta de que per tenir molts, o sigui, per publicar molt tens molta força, o per, no? Perquè també la gent que ens coneix, que ens acaba de conèixer, hi ha gent, és gent que ens diu oi, pensant que el vostre moviment era com una superorganització super, no sé, o sigui que el que mostres no és el que ets molts cops, llavors es crea com una, bueno, no sé, vull dir, a mi aquest tema em preocupa, sincerament, perquè crec que les xarxes enxarxen i connecten i alhora desconnecten. Llavors crec que hem de trobar un equilibri en això, no? I jo el que he fet en algunes comptes que portava és directament parar i no publicar res, perquè era com, de què serveix que publiqui? O sigui, també ho penso molt, no? O sigui, quin és l'impacte que té? Perquè jo, amb algunes companyes ho comentem molt. Bueno, jo ara mateix també m'he tret Insta perquè no podia més, però és com segueixes moltes comptes, molts moviments, i vas passant, vas informant-te i després has vist tantes coses que jo no saps ni que has vist, saps? I és com,
que crec que hem de tenir molt en compte què fem, amb, sí, què fem amb les xarxes, perquè al final que no s'acabin convertint en l'eix estructural del moviment. O sigui, m'importa més fer coses al carrer i no publicar-les que no publicar coses que després no... publicar concentracions a les que després no hi anem. Què ha passat, saps, amb algunes? Clar, crec que és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. Tenint en compte que el paper de les xarxes és superimportant igualment. Però... Val. Emma? Sí, comentar una mica en relació amb això que dius, Virgínia, hi ha tot, hi ha el concepte, no, de ruido marrón i ruido rosa, no? Quan parlem a xarxes, a Twitter sobretot, no? Que el ruido marrón és com molt de soroll, molt bla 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 bla, i el ruido rosa és no tant de soroll, tranquil, i en els moments importants, els moments de pics, els moments que són de valor per a vosaltres, ahir és on poseu tota la vostra energia. Així que no patiu, perquè no és tan important estar tot el temps fent soroll, sinó fer-lo amb qualitat, i a més pots reduir molt, molt, molt l'activitat, no? Jo m'estic emportant com moltes coses d'aquesta discussió, està sent molt útil per tot el tema de comunicació, i si voleu podem també ajudar-vos amb el taller que va quedar pendent del tema de comunicació, amb totes aquestes coses, no? Recollint ara el que escolto, no? Però bueno, tan sols volia compartir això perquè no sigui una cosa que us estressi, no? L'Aitor em sembla que ha demanat paraula. Sí, he demanat paraula, però a veure com estructuro això. Perquè a mi m'agradaria molt... bueno, és una cosa que jo he dit moltíssim i no us vull avorrir molt. Però que va una mica... Bueno, és recuperar la idea que ha dit el Martí de a quin públic estem arribant i a quin no. I que tinc la sensació que a vegades les idees que estem dient són parches que estem posant, però que els estem posant en el lloc inadequat. I a veure com ho explico això. Vale, és que em ve al cap una metàfora que existeix en l'aviació, perquè és el meu camp d'estudi, i em perdonareu perquè de growth i tot això. L'explico molt ràpid. O sigui, es va fer un estudi amb els avions britànics durant la Segona Guerra Mundial de on es rebien les bales que disparaven pues, les bateries antiaèries nazis dels avions que tornaven. Clar, o sigui, tornava un avió, aterrava i deien el li ha donat a tots aquests llocs de l'ala, la bala, llavors és on posarem els parches. Però aquest resultat era incorrecte perquè el problema no era els avions que tornaven, era els que no tornaven. Aleshores, s'havien de posar els parches a les zones que no tenien bales, perquè els que rebien les bales allà podien tornar. Els que rebien les bales en els altres llocs no tornaven. I una mica, no sé si s'ha entès la metàfora, però una mica és el que estem fent ara. O sigui, tots els tuits que estem enviant estem perfeccionant-los per al públic al que estem arribant ja. O sigui, és un públic on ja aterrem. I en comptes de fer això, hem de buscar quin és el públic al que no estem arribant. Hi ha moltíssim, un públic supermajoritari, que està zero convençut del nostre discurs, al que no estem arribant. I aleshores, en comptes de posar els parches en els discursos que ja portem treballats i a tots els col·lectius als quals ja arribem, o sigui, una mica el que dèiem de la bombolla i tal, a la nostra bombolla hi ha moltíssims col·lectius que en més o menys mesura estem arribant. I, ok, hi haurà gent enfadada, hi haurà gent menys enfadada, i hi ha gent que podríem convèncer més, sí. Però el problema és, fora de la nostra bombolla, arribem? A qui arribem? O sigui, és el que jo vaig dir al febrer del que si quiere bolsa, quan fèiem el nostre discurs, una mica més portat a l'extrem, perquè al final arriba un punt on estem un nivell de tuit a vegades, amb un de tuit, de discurs, d'X, amb una elaboració argumental supercomplexa i que està tenint els mateixos retuits que els nostres tuits divulgatius generals. Llavors, com pot ser
que aquest tuit, que és tan complex i que potser hauria d'arribar només a un públic específic, arribi pues, a la mateixa gent que arriben els tuits generals. No sé la solució, eh? És només anàlisi del problema, però arriba un punt on dius estem posant parxes on arriben les bales perquè els mateixos avions tornin i no estem salvant el missatge que podria arribar més lluny. I, bueno, sorry per la metàfora i per tot, però ja m'hi callo i aquesta és la meva idea i que no sé com explicar-se-la. Vale. Bueno, jo crec que és qüestió de definir el públic objectiu i, bueno, això. Aleshores, bueno, és que jo crec que fa temps i volia proposar que cal, bueno, redissenyar la nostra estratègia de comunicativa, ja que vull dir, és molt important. És que el que he dit abans, que a vegades la comunicació està molt infravalorada i és imprescindible comunicar, perdona, conèixer. Vull dir, tu no existeixes si no comuniques. I ja està. Això que necessitem una estratègia de comunicació. Jo ja em poso el mando, si voleu. Ja està. Perdó, és que jo no sé si estic moderant o no, eh? Però va, ho faig, vale? Laura. Parlo, vale. O sigui, estic molt d'acord amb el que dius, Aitor, i és una cosa que ja havíem parlat, no?, de que no estem arribant, bueno, i que ho sentia també ahir al matí amb la resta de col·lectius, que estem a la nostra bombolla, no? Però clar, la cosa és que jo no crec que puguem sortir d'aquesta bombolla des de les nostres xarxes, perquè no podem pretendre... No podem pretendre que ens segueixi tota la població o la meitat de la població, que seria molt més del que a la nostra xarxa. O sigui, la gent no ho farà. O sigui, no, encara que, no sé, vull dir, al final la gent segueix el que li interessa i ja està. O sigui, la manera de comunicar fora de la nostra bombolla és amb altres estratègies que no siguin xarxes. És quan sortim als mitjans de comunicació, quan fem una manifestació, quan bla, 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 bla. Què sí que podem fer? Doncs justament quan fem aquestes altres coses... fer campanyes comunicatives més preparades i amb més antelació, com crec que es va fer molt bé en el 27S, abans de l'acció, perquè tingui doncs, tots aquests super retuits que sortia al pico al gràfic que ens heu ensenyat, i sí, agafar una mica la idea aquesta que deia la Emma de vale, no cal estar sempre fent contingut de qualitat, que sóc la primera culpable que vull fer tot el rato contingut. Però sí que és veritat que potser, vale, en el dia a dia pues, no cal estar tot el rato penjant coses i superguais i no sé què, potser fer penjar alguna coseta xorrada perquè sí que crec que no publicar durant molt temps sí que perjudica, que és una cosa que hem parlat amb la Joana alguna vegada, que, perquè les xarxes funcionen així, però contingut de qualitat pues, i amb estratègia de com arribarà a més gent, no sé què, pues, no cal fer-ho tota l'estona, no? I pensar-lo bé pues, quan el volem fer, si és quan ha d'anar acompanyat d'una acció. Però que això, o sigui, no sé, la idea és aquesta de que la xarxa no és tot. O sigui, no. Sí, Dan? Sí, era igual sumar el punt que havia dit Maria abans, no? Bueno, ja n'ha dit que si no comuniquem no som ningú i això és veritat. Però també crec que si només fem això de pensar en la comunicació, al final ens cremem a dins perquè no sabem quin efecte estem tenint. I també estaria bé com respondre a la pregunta de què fem, no? Com si, no, si et pregunten per a Fridays què fas, en plan, que te mueres. Però a part de que te mueres, en plan, fas molta feina, no? Llavors, igual caldria com objectius, igual no dic més grans, però objectius més concrets, més palpables, per nosaltres mateixes, no? I d'aquí ja doncs sí que pots crear contingut que va a xarxes i també tenir en compte xarxes, no? Però si no tenim algú que ens faci sentir com, vale, estem a Fridays i estem fent això i això ens, doncs, ho veiem, no? Igual és més difícil. No sé. Val, veig que ara estan sortint més paraules. El que anava a dir és que si us sembla
agafem les paraules que ara acabeu d'apuntar, que són, no?, la Jana, el Martí, l'Abel i la Mar, i llavors ja anirem tancant la sessió, perquè us volem demanar també que ens respongueu un parell de formularis ràpids, que són per les dues sessions que hem fet avui al matí, i així ens en podem anar a dinar. Per recordar-vos que és això, que a la tarda tenim l'avaluació interna i els pròxims plenos, que a part del debat que està sorgint ara, pot ser que torni a sortir a la tarda, llavors dic, si voleu fem, recollim aquestes quatre preguntes i ja anem tancant la sessió per anar a dinar. Val? Doncs això, Jana, Martí, Abel i Mar, d'acord? Vale. Bueno, ho sento si em repeteixo molt. No, només per aclarir que jo comunicació, vull dir, no em referia només a xarxes socials, sinó que la comunicació és tot, ja. Vull dir, tant comunicació interna, comunicació a través de xarxes, a través de xerrades, a través de llocs mediàtics, vull dir tot, i altres coses que m'estaré oblidant. I, bueno, i a part, no, volia donar gràcies per la investigació perquè trobo que ha sigut superinteressant veure-ho des de fora, perquè nosaltres ho veiem des de dins i és molt diferent. I veure-ho des de fora, doncs, t'aclares conceptes i fa com... t'obre el camí, saps? Ja està. Anava jo? Vale. Sí, jo el que volia dir crec que és una mica el que ha dit la Jana, vull dir que jo no estic veient com que és... dir que la comunicació és important vol dir que Fridays només existeix a xarxes i dir que Fridays ha d'existir fora de xarxes és dir que la comunicació no és important. O sigui, no veig aquesta dicotomia, perquè per mi, sí, comunicació és qualsevol comportament que tu fas, sigui en la plataforma que sigui, que dona informació a altres individus. Llavors, comunicació tant és estar a Twitter com sortir al carrer cridant amb una bandereta. Llavors, el que crec que la manera de poder unir la comunicació amb les accions de manera... O sigui, que és el pensar tota l'estratègia del moviment i tenir en compte l'estratègia comunicativa com a part de l'estratègia, perquè en el fons el nostre moviment... O sigui, nosaltres, com a nosaltres, no agafarem el pico i la pala i desmuntarem les autopistes. El que hem de fer és comunicar a la gent i posar-les al tanto. Llavors, podem comunicar per molts canals, però hem de tenir en compte això. I per això vull dir que està todo de acuerdo, que no és com Twitter versus el mundo real. La comunicació en aquest sentit és tot i l'estratègia l'hem de tenir en tot moment. I quan pensem en fer una acció, hem de tenir en compte la capacitat comunicativa que té i a l'hora de dissenyar-la hem de tenir en compte això, des de a l'hora de fer el manifest com a l'hora de a on fem l'acció, a davant de quina botiga, en quin carrer, diguéssim, com totes aquestes coses, que és el mateix. Abel. Vale, voy a ser breve y no voy a repetir temas, pero creo que nos hemos olvidado que incluso en nuestra propia audiencia seguimos sin llegar a nodos de gente joven convencida que realmente es necesaria para ampliar la base y que es una de las cosas que hemos estado hablando, ampliar la base. Y creo que la comunicación externa es súper importante para ampliarla, porque somos los que somos en esta bonita... reunión, pero y pocos más que no están, pero es importante saber que hay nodos de Twitter, que sobre todo la gente que nos manejamos en Twitter más personal, nodos de gente influenciable que se pueden unir a la causa y la gente cree de Fridays una cosa, pero después somos otra cuando entramos dentro, y eso lo sabemos todos que hemos entrado. Entonces vamos a intentar también pensar que hay que llegar a un nodo joven, pero de una forma que llame la atención, que podamos ampliar base. Yo no dic res al final, de què han dit. Mar, no t'escoltem, o t'has d'apropar el micròfon? O... Que no he de dir res. O sigui, ja està.
Val, merci. Doncs no sé si les companyes de l'UPF voleu dir alguna cosa per tancar i després ja anem des de l'ODG. No, ja està. Res, agrair-vos moltíssim diguéssim, l'accés que ens heu donat a vosaltres, als vostres espais, les vostres dades, a les entrevistes que anem fent. I també pues, que insistir-vos que estem a disposició. Això ens serveix també perquè vosaltres sapigueu què tenim. Són anàlisis molt preliminars que anirem desenvolupant i si en algun moment en el vostre debat estratègic creieu que us pot ser d'utilitat doncs fer ús d'aquestes dades, pues, sapigueu que estan disponibles. I res, que molt agraïts i que endavant. I no sé si la Mariona o el Ludovic volen dir alguna cosa. No, solamente gracias también para todo. Sí, un mateix, gràcies, no? Cap endavant, vull dir que... I bueno, jo només una cosa que amb les dades que m'he ensenyat sempre penseu que estem condicionades perquè a partir d'un període hi ha una pandèmia i que no podem... I que la participació presencial, vivencial, que també... construeix xarxa i interacciona està afectant completament. Llavors, això també, allà sota, en l'anàlisi, s'ha d'estar molt present, eh? Perquè crec que també influeix. És difícil fer avaluacions si et trobes en aquest context. I ja està. Moltes gràcies.